Total de 4 minuts. Endavant. Molt bé, gràcies. Començaré per l'Antonio Reig, del Poble Sec. Doncs totalment d'acord. És vergonyosa la situació en què es troba doncs, la plaça de Pere Xamanelles. Jo al final ja no distingeixo entre atacs, grafitis... És a dir, l'incivisme és un altre dels grans problemes que tenim en el districte, que no s'ha sabut controlar. Per suposat que ha d'haver prevenció, però jo crec que ja hem de passar a la fase de control i a la fase de sancions efectives i reals. Volem recuperar també nosaltres el valor dels esports com a equipament esportiu i volem, sens dubte, definir, cosa que no ha fet el districte, una altra vegada que no ha definit pràcticament res, els usos com a equipament de barri de la Casa de la Premsa. Estem d'acord amb el tema que un altre problema greu que està patint els barris és el tema de la gentrificació i cal esmerçar doncs, moltes mesures. Totalment d'acord amb el tema de, no veig, Antoni, el tema de la cohesió social, que cal també esmerçar molt més recursos i incrementar la inversió, perquè sens dubte, com abans es parlava del comerç, doncs lògicament el teixit veïnal és fonamental doncs, per fer prevenció de qualsevol mena. El tema de neteja, doncs tornem a ser de la mateixa manera que el tema del civisme. El tema de neteja ha estat un complet desastre. Quan s'acostaven a les eleccions, doncs sembla que ha començat a millorar una miqueta més, de la mateixa manera que han esmerçat recursos també doncs, per al metro de Barcelona, doncs també per controlar doncs, aquests furs que per part de la regió de l'obra doncs, minimitza com si no tinguessin importància. És més, vostès s'han dedicat a criminalitzar els veïns del Poble Sec i de la Marina quan han volgut doncs, simplement que se'ls convoqués doncs, amb una taula de seguretat o han tallat o s'han doncs, manifestat o han vingut en el districte. Vostès els s'han criminalitzat no donant la importància que tenia el tema de seguretat. Sens dubte cal controlar els problemes de convivència i cal continuar doncs, treballant, no només a la Marina doncs, amb el tema del pla comunitari, sinó també, sens dubte, al Poble Sec. Ens preocupa també, no sé si s'ha sortit el tema de les persones que dormen al carrer, que continua havent-hi masses, moltíssimes. El tema del soroll, jo crec que juntament amb el tema de la reducció de la contaminació, és molt important. També ha parlat la Lluïssa del tema de les persones amb vulnerabilitat. Doncs bé, crec que hauríem de concertar més places residencials i 500 places de centre de dia amb finançament públic per corregir el dèficit i reduir també la llista d'espera. S'ha parlat abans també els companys de la CUP del col·lapse que està patint l'oficina d'habitatge en els districtes i els serveis socials. S'han desbarçat més recursos. Hem incrementat també el número de beques menjador i millorar la coordinació amb els serveis socials de la ciutat per detectar precisament aquests casos de malnutrició i poder actuar de manera preventiva. S'ha parlat de l'escola Bressol, però jo també diria, tenim una doncs, a Can Clos, que és vergonyosa la situació i les mancances que ve patint i que algunes només vostès han substituït una tanca que dona realment llàstima, però queden moltes coses per esmerçar i per arreglar. I desitjaríem també doncs, que lògicament tots els pares i les mares poguessin doncs, accedir a una escola, poguessin portar el seu nen doncs, a una escola de sol pública i que no tinguessin que carregar doncs, amb la despesa que provoca moltes vegades doncs, tenir-ho que portar amb una de privada. Crear l'expedient únic social com a instrument també que permetria que la gent no estigui donant bandazos de ventanilla, de finestreta en finestreta, i que això també milloraria també la coordinació amb l'assentit entre les administracions i el tercer sector social. Continuo. Sí, vaig acabar. El tema estricte és 4 minuts. Sí, sí, però també podria recordar que nosaltres no hem fet cap mena de rèplica i n'hi ha hagut companys, doncs jo crec que s'han... En fi, intento que n'ha acabat. El tema de la piscina de la Marina, al carrer Arran... No, ara ens ha acabat amb els altres, ens sap greu, però hem de tallar i... No, perquè ens sap greu. Hem de seguir endavant, el següent conjunt de paraules... Després, quan s'acabi, que es pot parlar de forma distesa amb els diferents veïns i veïnes. Torna a dir, i a més, després hi haurà un minut final on es va deixar algunes coses. Hem de seguir endavant, els següents en intervenir són els de Barcelona en Comú, que en total tenen 3 minuts amb el seu pas de paraula.